L'arribada del turisme massiu a Formentera a mitjans dels anys 60 va suposar el naixement de petites fondes, hostals, hotels, per donar servici a aquesta gent que venia a descobrir com era l'illa de Formentera. I aquí neixen històries molt apassionants. Una d'elles la coneixerem en el programa d'avui. Aquí comença Sa Cadira dels Majors. La Formentera de 1933 va veure néixer la nostra convidada d'avui. Després de la Guerra Civil i en plena postguerra, va fer-se càrrec d'un germà impedit i d'uns pares que s'anaven fent grans. I el seu altre germà la reclama pel negoci que acaba d'obrir, Sa Fonda Pepe de Sant Ferran. Corria l'any 1959. Des d'aleshores, ella ha vist l'evolució del turisme a l'illa i tot el que això ha suposat i encara suposa. Avui seu a Sa Cadira dels Majors, na Rosalia Tur Cardona, na Rosalia de Sa Fonda Pepe. Rosalia Tur Cardona. Sí, senyor. Com està? Molt bé, en aquest moment. Nascuda a... A San Fernando, una casa de... particular, direm, vora el molí de San Fernando, que ara no es té ni el molí, està vestit, ni menys. Fa 90 anys, d'això? D'això fa 90 anys, sí. Com li deien a casa seva? A casa, a Cameo, a Can Miquel de Mià. Però ara vostè és una Rosalia de Sa Fonda. Sí, perquè el meu germà es va empenyar en su papà, que m'envia que em necessitava aquí, i ara no tinc, ja veu? Tenc un tros, també venien periodistes, i tenc un tros de diari, perquè hi havia un escrit que jo no en sabia res, i ara no sé on el tenc. Un escrit que parlava de vostè? Sí, sí. Que parlava de la Rosalia? De la Rosalia, de lo que feia la Rosalia en la Font de Pepe. Carai. Sí. Vostè va venir aquí, a la Font de Pepe, amb 27 anys. Sí, més o menys, quizás no s'havia complit en els 27. Però bueno... Això vol dir que Sa Fonda Pepe va obrir fa 63 anys. Sí, sí, més. Hi havia algun altre hotel a Formentera, sí? Sí, hi havia de Cala Saona, hi havia la Sabina, hi havia... En el mateix temps, més o menys, hi havia el d'Escaló. Escaló, aquell Can Rafalet. I aquí a San Fernando també hi havia un bar i restaurant, també, en aquell costat. Era el moment que Formentera començava a obrir-se sí, el turisme, sí, no? Sí, sí, però naltros, l'idea va començar aquí a San Fernando, naltros. I llavors ja la gent s'animava i ja aquí posava botigues, aquí posava panaderies, aquí posava lavanderia, aquí posava una altra cosa, tots posaven el seu negoci. Però vostès primer van posar Sa Fonda, sí. Ses habitacions. Això sí, i després el restaurant. Sí, primer sí, perquè només teníem aquest costat fet, aquest costat el anàvem fent a poquet, el que fèiem des d'estius. El meu germà deia, bé, feim més habitacions. Claro, per què no? Amb el que guanyaven de temporada es reinvertia, no? Invertíem en casa, en habitacions. Sí. Vostè, de cop i volta, estava cuidant els seus pares, estava cuidant... Vostè havia tingut un germà impedit, no? Sí, va néixer bé, però va tenir unes febres molt males. No, llavors no hi havia la ciència de metges que hi ha ara, avui dia. Jo ara comprenc que se l'haurien tret més pronta de la malaltia, i llavors mesquín va quedar... que no podia caminar. No hi havia de calçar, el havíem de vestir, el havíem de rentar, el havia de pentinar, el havia de donar-li menjar, perquè no podia menjar, tot sol.
no hi havia metges a Formentera, pràcticament, en aquella època. Sí, curanderos. Venien molts de curanderos. Molta gent que era, deia que era com a metge. Curanderos. Eren curanderos, molta gent. I va ser, va. Perquè jo tenia una asiàtica. Va arribar un temps que jo tenia una asiàtica i duia una cama quasi de rossec. I va venir una persona, un d'aquesta gent, i em va dir a veure, Luteta, què et passa? Fa molt de temps que tenc mal en aquesta cama i els metges em donen medicina, sí, però no me diuen el mal. Ara veuràs. Pues me'l va llevar. Caram. I no l'he dit agut. Ho he sentit, però anaven els metges i li deia, mira, em fa mal la cadera que tenia la ciàtica. Anava ell, em posava una indicció i ja quan, tenia passant. Quan tenia vostè? Quants anys tenia quan va tenir aquesta ciàtica? Bueno, en tindria, quizà, prop de 30. Prop de 30, i ara, sí. Amb 90, no en té de ciàtica. No. Jo la veig estupenda amb 90 anys. Aquest curandero ja no hi deu ser, si no li demanaries telèfon. No, perquè... mesquina, es va morir, sí. Perquè era bo, eh? I tant. Va fer bona feina. Bé, com dic, vostè tenia aquesta vida cuidant els seus pares, sí. Cuidant el seu germà, i de cop i volta, l'altre germà munta la Fonda Pepe i la reclama a vostè per dur un poc tot, no? Vostè era... Sí, no? Per ajudar a la casa, per ajudar la seva dona, i ell que treballava, i uns altres cabarets que teníem jovens, parlaven una mica l'anglès, i entonces el meu germà li anava bé també, perquè ens enteníem millor amb la gent. Uh-huh. I quins són els primers turistes que vostè coneix, els primers turistes que vostè atén? Ja fa anys que no venen i n'hi ha molts que són morts ja. Ara sap qui venen, els seus fills, uh-huh. Els seus nets o nebots, depèn, sí. Però de quina procedència era? D'on era? Ah, bueno, de per tot. Holandesos, francesos, alemans. De per tot. Venien, s'hostatjaven aquí a la Font de Pepe, sí, i llavors allà. Com es movien per allà? Mireu, hi havia un senyor, un vecí nostre, que tenia un carret i un burro. Va preparar el carretó aquell, perquè allò ara serien carretons, ara seria un divertiment, veu? Ara també es divertirien, llavors divertien. I al matí s'aixecaven, morzaven, i aquell home estava allà esperant-los, i els duia allà on volia, els pujols, la sabina, el calor... En carro, o sigui, en carro. Sí. No hi havia motorinos, entonces? No, ni hi havia motors, ni hi havia bicicletes. Aquí duguérem quasi bé les primeres bicicletes. Va posar, un jove d'aquestos que hi havia aquí, va posar un talleret de bicicletes, però només per als clients, uh-huh. Els clients de la casa venien, podem alquilar una bicicleta? Sí, claro, vale, l'alquilaven. Era un altre turisme. Era un altre turisme, eren unes altres normes, era una altra gent, i que li tenc que dir, el món ha dat la volta. Si em diuen quin any, quin temps t'agradava més? Mira, en aquell temps ho vaig passar bé. Ningú em molestava, i és que em molestava, pobre d'ell, perquè... Tenia bons guardaespaldes, eh? Però bé, i bueno, què li tinc que dir? Tot era normal. Vostès tenen la sort, Rosalia, venien, de que... Venien pescadors, anaven a pescar de pistola. Es venien, es torraven els peix, el menjaven o el venien, segon, depèn de quin peix era. I em diu que de tot arreu. De tot arreu, de totes bandes del món. De tot, no. Formentera. De gent, sí, de tot arreu, de tot arreu. De per quan venien? I vostè ha après a parlar un poquet d'alguns idiomes? Un poquet de cada idioma, sí. Per entendre, poder-me entendre amb ells.
Bé, i fins i tot vostè ha estudiat després... Ah, però he estudiat perquè sempre bones persones, que per cert sempre m'estimen, m'han ensenyat, m'han fet escola a casa. Llavors també hem fet cursos d'hostaleria, que tampoc no n'enteníem molt, nosaltres, d'aquestes coses. Nosaltres érem, veníem de casa pagesa, del camp. I què van dir a casa seva quan el seu germà se li va acudir muntar una fonda? Papà no ho volia, papà no la necessitàvem nosaltres a casa. Però ell va dir, diu, ara encara us podeu apanyar, i quan no us podeu apanyar vendreu tots a casa nostra. I va ser veritat, eh? Així va ser, no? Així va ser. Els seus pares, per tant, van acabar en casa del seu germà i allò encara era... Encara el meu germà era aquí, va dir, diu, els prepararem un puesto, i com que teníem molta casa, els prepararem un puesto per ells, i els hi dàvem menjar, i els ajudàvem en el que ells volien que els ajudàssim, i tot això. Rosalia, sí, sí, vostè sí. M'explicava, abans de començar el programa, que té clients... que fa molts anys que venen, cada any, no? Sí, i venen a saludar-me. I quan arriben i no em veuen, molts pregunten, ¿y dónde está Rosalía? I bueno, si estic a casa, em fan un crit i surt, i ja parlam un poquet, i ells ja se'n van més tranquils a les seves habitacions, i allà on volen anar, a la platja, perquè venen per dalt a la platja, per menjar bé i passar-se-ho bé, i anar de festa per la nit. Clar. Llavors, he conegut a fes primer, la primer... Això, com se diu, a veure... Sala de festes, idò. Sí. Els Pujols. Sí. Gallo d'Oro. Típic. El típic, molt bé. El típic. Uh-huh. I un altre que no me'n recordo ara com se deia, que sé que era un català que el volia, o va muntar. I anava sa gent? Sí. Perquè ara... Sa gent de Formentera, com sí, com sa, perquè sa gent de Formentera és de Formentera i cada un té el seu caràcter i... Però la gent de fora, tot, sí, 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 sí. Ara se'n parla molt de que faria falta una sala així, de fet se'n vol muntar una, hi ha un poc de tot, hi ha gent que està a favor i hi ha gent que està en contra. I hi ha gent que no, clar, perquè ja n'hi ha. Jo crec que segons on la volen muntar, bé, segons on la volen muntar, no. Ah, jo no ho sé ara. Ara jo no tinc contesta per bueno, això. Bueno, aquí davant, de l'hotel, han tingut vostè sempre una petita sala de festes. Bueno, sí, però Pepe, això, no? Això és, direm, una cosa familiar. Però sempre hi ha un poc de ah, música. Ah, sí, sempre hi ha un poc de juerga. Unes herbetes, sí, no? Un poc de cachondeo. Sí. I borratxets també. També. I borratxos també. Però bueno, no passa res. Si no fa falta, també tenim ja les autoritats i corregeixen. I ja tanta cosa està feta. Rosalia, vostè ha estat aquí sempre atenent els viatgers, però vostè també ha viatjat, vostè. Ah, això sí. Expliqui'm un poc, perquè vostè és un poc dona de món, no? Ha visitat diversos països. No me diga que sigui dona de món. Bueno, el que hi ha ara, eh? Ai, mare de Déu. Dona viatgera, idò. Ah, bueno, dona viatgera. Una dona que li agrada veure món, que no és igual. D'acord. Ah. Entesos. Entesos. Bueno, i d'això. Quins sí. Països ha visitat? Expliqui'm. Ah, bueno, el primer que vaig visitar va ser l'Albània. L'Albània es va casar un nebot meu i vaig anar a bodes allà. De per cert, de sa família tots era, va ser en sistiu, en su juny. Però es va casar amb una dona alemanya? Sí. Que es devien enamorar aquí a Formentera, segurament. Ah, claro! I han vengut els seus pares, els seus germans i tot. Sí, aquí, ara no venen ja, perquè son pare ja és mort, sa mare també, i ara només queda sa dona d'ell i estan separats. Em sap mal, però ens estan separats. Ah. Alemanya, i després? Després, a veure, l'altre país que vaig anar va ser Suècia. Suècia? Suècia.
Sí, hi havia uns senyors i cada dia li deien, quan s'anaven, tienes que dejarnos de, venir, tienes que dejar que venga Rosalía, pasar unos días con nosotros, etcètera, etcètera. Uns clients d'aquí de Sa Fonda? Uns clients que la van convidar? Me varen convidar allà. Caram. I hi vaig anar, amb ells i vaig tornar. Acompanyaren fins a l'aeroport de Dinamarca i llavors vaig venir cap a Madrid i vaig venir tota sola allà, llavors, però. Caram. Sempre m'anava acompanyada, sempre, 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 sempre. El meu germà sempre posava ell un guardaespaldes, jo no en sabia res, ni el veia per enlloc, però sempre tenia un guardià, no faci pena. I Romania, també, no? Ah, sí, l'altre país que vaig anar va ser a Portugal. Ah, a Portugal. A Portugal, Lisboa, oi, em va agradar molt tot allò, també, eh? És polit, eh? Molt polit. El darrer que he anat ha estat a Romania. També li ha agradat Romania? Sí, perquè també hi vaig anar per qüestió de cosa de familiar. També era que batiaven una nena que tenien, un nebot meu, es va enamorar d'una romaneta d'aquestes, d'una dona romana, i tingueren una nena i la nana de batiar allà. I vostè es va apuntar? No, però ara em dic que havia d'anar, que havia d'anar. Ja vaig apuntar. Molta pega, no hi va posar, però. Els viatges me'l regalaren, no, quasi pena. Els meus nebots, sí, m'estimen els meus nebots també. Escolti, Rosalía, vostè m'ha parlat molt de la Formentera de fa 50, 60 anys. Com veu Formentera avui, 2023? Avui malament. Avui dia malament. Avui anem torts ja, en les meves idees. Però jo no dic res ni faig res. Però no va com antes. A què es refereix quan diu que anem torts? No sé, que la manera de que fan les coses i la gent, i que li tinc que dir, no ho veig massa bé, hi ha massa coses, ja. I jo el que dic és que no hi ha coses i que no hi havien de ser-hi. Això és el que em preocupa a mi. Que la gent trabucarà d'escap. I és que hem trabucat. No. I és que no hem trabucat ja. Però bé, no som res jo, ni som ministre. És la Rosalía, no li pareix poc. Rosalía, no som res. És la Rosalía de Sa Fonda, Pepe. Per fer res de bo. No puc fer res més, ja. Més que mirar, contemplar i parlar no, perquè no som molt parladora. Però vostè aquí a Sa Fonda encara fa feina, encara fa coses, no? Bueno, mirar com les fan, que no és igual. Bueno, però vostè té un ull, en fi, no? Fi, no? Podríem dir. Sí. No es queixen, no hi ha... Vaja, no crec que hi hagi ningú que es queixi d'allò. Si hi ha algú que es queixa, no crec que tingui raó tampoc, però bueno, encara miraria d'arreglar. Rosalía, això que m'explicava del carro aquest que duia... els turistes que passen a platja. Era una voluntat seva, eh? Llavors, jo suposo que alguna cosa li devien donar, jo no ho sé, perquè aquest home ja era vell, no treballava en res, diríem, era com si hagués set... Llavors no hi havia jubilació. Llavors la gent, quan era bé, els que tenia familiars, estaven sus familiars, i ara hi ha altres coses, i ja han fet... A més, hem fet coses bones a Formentera, hem fet un hospital, hem fet una sala d'això, per estar, com se diu? És que jo ja no sé ni parlar. No, parlo molt bé. Hem fet la residència, vol dir. No, una residència sí. L'estan fent, però... Hola, hola. Però una sala de... El centre de dia. El centre de dia. El centre de dia, la residència que acaba d'obrir. Ara fa molt poc que està oberta. I qui sap, ja hi ha gent, ja veu. Sí, ja hi ha alguns usuaris. I el centre de dia que ja fa... I són coses que són molt bones, tot això és molt bé, està molt bé, Formentera, perquè antes no hi era.
A l'hospital no hi va molt vostè, però, eh? Ah, gràcies a Déu, no? Hi vaig en ser que hi marxé. Ja vaig estar un temps que hi anava més sovint, ja, perquè no sé què tenia, que queia, caminava i queia. I com s'avui, que com que aquell curandero ja va morir, no li podia arreglar això, no? Ja va morir, Hi ha una furgoneta aquí, que fa remor, no passa res. No es preocupi. Però no hi va molt a l'hospital, diu vostè. No. Està vostè molt bé de salut, no? Bueno, vaig, ja veu, tinc d'anar a revisions, cada 3 mesos em fan anàlisis. Perquè jo tinc la tensió alta, perquè no tinc colesterol, perquè no tinc aquesta altra cosa que no sabíem de què mos venia, que no sabia què em passava, era que tenia vèrtigo. Entonces, s'ha acabat el vèrtigo, caminc i no em passa res. I com es cuida vostè? Com ho fa per no tenir colesterol i per no... Oh, menjar natural. Jo cocinc per naltros ara, tot l'hivern. No tenim ningú, no tenim gent que... familiar que, tenen a compte també, però diríem per anar a comprar, anem a comprar els dos, el meu nebot i jo, que el meu nebot també està, també va estar molt malalt i entonces el vaig poder salvar i bé, i ara i el meu germà ja va dir que ens cuidàssim unes altres. Ell ja s'anava i que mos cuidàssim una salta. Vostè va poder salvar el seu nebot. Sí, que va estar molt de temps dins l'hospital, no? Sí, molt. Ingressat. Sí. Van tenir una operació de cor i la canviaren no sé quantes vàlvules. I ara s'ha de cuidar. Ara s'ha de cuidar. No pot fer res, no treballa, no... Bé, no treballa. No, res que hagi de fer força ni res d'això, no. Ell passeja, ell té de caminar, ell té de... Ara està gord i no sap com aprimar-se. I li diuen, has de caminar, perquè té molt bon gust de menjar. Troba que li fas que es menjar molt bo. Em dóna la culpa jo perquè li donàs a menjar. Dic, però i si no et dono menjar, a tu mateix te'l vas a buscar. Però vostè cuina molt natural, com em diu, no? Sí. Jo cocinc a l'estil de... antic. Com és l'estil antic? Antic. Trempant amb oli, ja no començo per no menjar porc. Ni sobrassada, ni xulla, ni costelles, ni lomillo, ni... res de porc, res. Cordero, ternera, poll, tot això em menjo. Un dia me'n vaig torrat, l'altre dia me'n vaig bullit, l'altre dia fasco. Anàvem a comprar peix, cada 2 o 3 voltes per setmana. Entonces, o frit, o guisat, o arròs, o el que sigui. Depèn del peix que compram. Mengen bé, idò. Sí. Vostè la veig fantàstica, s'estan cuidant. Sí, però no de més. Però hi ha moltes maneres de menjar, ja, com li dic jo. Hola! Ja se'n riuen d'allò. I vostè va caminar? No, ja caminc prou per casa. Quan he granat, he escurat, he fet els llits, he rentat la roba... Tinc més gana de seure que d'anar a caminar. Però jo tampoc no. Penso, normal, a prou, però normal. Les platges de Formentera hi ha gaire, vostè, les platges? Ah, en principi que va arribar a aquesta casa, sí, perquè m'andaven sus turistes coneguts i me n'enduien amb ells, les parelles, de l'home i la dona, no això, aquesta joventut que ve... No, famílies. Que la convidaven a vostè, a acompanyar-los. Els que anaven amb el meu germà demanant-li permís, perquè jo no feia res que, ni que no li demanàs i que no... Entonces, anaven i li demanaven, deja venir a Rosalía con nosotros, a Migjorn, a Calambasté, o a Cala Saona, o a la Sabina, o allà on anaven ells. No deia que no, però que sabia cert que aniríem endarrere perquè quedava la feina per fer.
No hi podia anar cada dia. Per exemple, hi podia anar una volta o dues voltes els temps que ells estaven aquí. Una o dues voltes podia anar a fora de mà amb ells. I vostè anava a passar el dia? Sí, claro. I quina era la platja que li agradava més? A mi, jo m'agrada molt la de Llevant. Es pujada. Es Pujols Penllà. Hi ha una platja molt polida. Les Illetes, també és polit. I a mitjorn, bueno, mitjorn és molt llarga, molt... És d'una altra manera, però també va bé. Sí. Per exemple, a mitjorn hi anava quan venien els suecs, que tenien una... Els suecs que ja vaig anar amb ells també allà. A Suècia. Tenien una casa, allà... A veure si ho sabré dir, en el cap, però més cap a la punta del cap. Ja tenien una casa i doncs anàvem allà a la platja de mitjorn. I en tots aquests anys fent feina aquí a la fonda no li ha sortit cap nòvio internacional? Home, no m'ho puc creure. Bueno, ja li he dit que no em volia parlar d'això, Sí, se ho trobarà estrany, sí, però com li dic jo, que honradament es poden fer les coses que no. Resultava ser casada. que no, era bé. Bueno. Era la millor manera d'escampar la boira, no? Sí, era la millor trampa. Molt bé. Perquè em deixassen en pau. I la deixaven en pau? Sí. I quan no m'hi deixaven... Ja només que fes un crit ja bastava. Rosalí, estic content. Li dono les gràcies. I jo també, que estic, però és a dir, que hi ha moltes coses. No acabaríem en tot. Si li hagués de contar totes les coses, ben contades, no acabaríem en tota la tarda. Però no, per favor, vaig. Moltes gràcies, de veritat. I a vostès els esperem en la pròxima cadira dels majors. Moltes gràcies.